a Manuel. Celebrem. Que tingués que anar a l'escola igual. Però no passa res, perquè en l'escola també n'hi ha fira. Vingueu, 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 vingueu. Vingueu, vingueu. Fixeu-vos en el calendari. En quin mes està? Vale. I ara fixeu-vos en aquest dia. Quin dia és? El de dos. Vale. I què celebrem el dia 2 de febrer? La fira. La fira d'on? De Manuel. Molt bé. Que n'hi ha atraccions. Jo vaig a muntar al dragó. El dragó, molt bé. Que és molt divertida. Que jo vaig a muntar al Torito. Jo vaig a muntar al Saltacontes. I Joana? Que n'hi ha moltes coses. Que ahir estava la fira quasi tota muntada. I he venit un camió de fira. Que jo he vist molts camions. I una cosa me pregunto jo. I per què celebrem el dia 2 de febrer la fira de Manuel? Perquè no és Candelari. Comencem a treballar. Nos conte cosas de la fila. María Dolores, María Dolores. Hola, som Maria Dolores No, María Abuela. i som l'abuela de Damián. Jo vaig a contar-vos una historieta de quan jo era més xicoteta de la fireta de Manuel. En la riba, on està ara que han fet un parque nou, el parque l'han llevat. Bé, abans ahir posaven, mireu, posaven la Nòrio. Tenia que pujar amb mon pare i ma mare. I mon pare em va dir de pujar. I jo no volia, jo tenia por. I què va passar? Que quan la Nòria va fer així, que va pegar la bota i me vaig quedar dalt, la cistelleta feia així, i vaig començar a xillar. I mon pare agafava, i tota la gent estava mirant-me com xillava. I al final l'home es va donar compte i va pegar la bota i vaig abaixar. I jo vaig ensenyar-vos unes fotos, els pares i les mares vos vestien ben vestits, ben mudats. Aneu passant-se-la, és que no he trobat les... Mireu, dels datis, es penjaven abans, ensenyaré la foto. Anem a cantar una cançó que cantaven de xocotets en la festa. La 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 la. Ixos que van en bicicleta, ploreu xiques que pardalets tindreu. Recitem dites i refrans. Si la Candelaria riu, ja estem al fin. Si la Candelaria plora, ni dins ni fora. A la fira no vagis si no tens diners, que veuràs moltes coses i no compraràs res. També utilitzem
la pistola màgica. Àlex vol una bufa de la fira i a dos morros empastifats. Sapat, Anna, t'ha agradat? Sí, I per què? perquè és de la fira. A la fira. Que no se t'envole ni diu la marea. Visca! Ha arribat la fira, la ciutat que gira i gira. Marieta agafa el patinet i va corrents com un coet. Dins d'un platet volador fa d'astronauta explorador. S'imagina que va enmig d'un cel estrellat. Com una nina en una caixa de música fina, roda i roda, va amunt i avall, galopant dalt del cavall. Ai, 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 quina por! Criden i s'agafen fort. La bruixa pega tort i a dreta. Han d'amagar bé l'esquelet. Vos ha agradat? Sí, Per què? de la fira. També juguen amb nosaltres. Som els padrins juganers i siguem els xiquets de sisè. Vinguem 2 dies a la setmana al pati infantil per jugar amb els fills. I també per a recordar la nostra infància. Perquè ens coneixem millor. També, quan eixim al carrer, els xiquets es reconeixen i tinguem la meva vista. Per ensenyar els jocs. Perquè és molt divertit. Per a que ells es divertissin. Per a donar-los més carinyo. Voleu continuar en esta experiència? Us agradaria? Toquen els instruments per a cantar.
les nostres famílies ens ajuden. A nosaltres ens agrada molt vindre a ser més xiquet perquè és un temps que compartim en ells i és molt agradable perquè el teu fill s'alegra molt quan te veu. Ens agrada molt i ens divertim molt en ells. Pues a mi m'agrada molt estar així perquè jo sempre he volgut saber com actuen els xiquets dins de l'escola i com el dia a dia, com quan arriben a casa, cada dia és una cosa nova. Es una motivación, los niños les gusta mucho y tienen esa adrenalina. I com van creixent cada dia Sí. més. Sí. I com no, anem a la fira. A on aneu? A la fira! Adiós.